faig la formació de carpinteria i restauració de palets a l'empresa Entrem. El que més m'agrada aquí al taller, sincerament, és el fet d'estar tot el rato treballant, movent-te, fent coses amb les mans, no pares, estàs fent tot el rato mobles, tens idees, pots innovar, és el conjunt de tot el taller en si que és el que m'agrada realment. Jo vinc de treballar a diferents empreses, a diferents llocs així de construcció. Llavors, quan em vaig entrar en aquest curs, em van dir, hòstia, la carpinteria si no fa, la fusteria no és tan diferent com d'altres coses. També és molt de treball físic, has d'estar molt, també has de saber fer mides. Llavors, s'assemblava molt a la feina que estava fent anteriorment i llavors vaig dir, mira. L'empresa fa servir moltes eines que antigament no les feia servir. També he après moltes coses, trucs, perquè pots fer servir a casa en qualsevol moment, pots aplicar moltes coses i molts coneixements que ens ha donat el Xavi, també, i és això, vull dir, l'experiència és algo bàsic en aquests llocs, i la recomanaria totalment.